Adif ha adjudicat l'explotació del nus logístic multimodal de la Llagosta a UPAC Ibèrica i TP Nova Rail Logistics Services per més de 19 milions d'euros i per un termini de 20 anys, que pot ser prorrogable fins a 20 anys més. Està previst que l'activitat comenci en el segon trimestre de 2025, però abans les empreses adjudicatàries faran una inversió de com a mínim 12 milions d'euros. La zona intermodal de la Llagosta comptarà amb una superfície de més de 100.000 metres quadrats. La terminal de càrrega disposarà de 85.000 metres quadrats i estarà vinculada a 4 vies que permetran donar tots els serveis logístics. Després hi haurà una zona de 20.000 metres quadrats per a altres usos relacionats amb l'activitat i les oficines. L'empresa explotadora farà en aquests espais serveis de càrrega i descàrrega de mercaderies, el servei de maniobres i operacions del tren, entre d'altres. En total s'han destinat més de 97 milions d'euros a la terminal de mercaderies de la Llagosta per adaptar-la als requisits europeus i transformar-la en un centre multimodal estratègic. Aquest nus serà d'alta capacitat i impulsarà el transport ferroviari en una àrea de gran potencial socioeconòmic. D'aquesta manera, la Llagosta es convertirà en un referent pel que fa als treballs amb trens de mercaderies.